Bon dia, des del Portaló de Sant Andreu. Som amb la Teresa Sagrera Bassa, que va néixer, podem dir-ho? Sí, tant que sí. Evidentment, l'any 66, a Sant Pere de Vilamajor, on ha viscut sempre. És mestra de primària des de fa més de 20 anys? Més de 20 anys, sí. Que bé que els portes. Sí, sí, però els anys passen, I treballa des de l'any 98 al seu poble, a l'escola Torre Roja. L'any 2006 entres a formar part del Centre d'Estudis de Sant Pere de Vilamajor, les funcions de la qual són preservar i deixar constància escrita de la història i les tradicions del municipi. Has publicat diversos articles dins de la revista de difusió periòdica d'aquesta entitat, on el 2009 també vas publicar el teu primer llibre, que és Vols que t'expliqui Vilamajor? Un llibre de caràcter divulgatiu de la història local amb il·lustracions fetes per tu. Sí, amb aquarel·les. Sí. Val la pena mirar-s'ho. Ens trobem en aquest moment que la novel·la històrica està tenint una gran acollida. I aquest any encara més, perquè amb els 300 del 1714. Però com bona part dels grans èxits d'aquest gènere són escrits per dones, tothom creu que pot fer-ho. Una de les coses que vull demanar-li avui a la Teresa és que em permeti que faci abús de la seva gran didàctica i és que ens expliqui, sisplau, una mica la tasca de recerca i el tractament de les fonts que ha seguit per documentar aquest llibre. Molt bé, doncs jo, com molt bé has dit tu, Maite, vaig començar a interessar-me per aquest món i a mi m'havia agradat sempre l'escriptura, no? Però el fet d'entrar el 2006 al centre d'estudis doncs, va aproximar més doncs, a la realitat local, històrica, de preservació del patrimoni, com dius tu, i em va aproximar també al tema de l'escriptura. El fet que em preguntes tu com treballo jo les meves fonts i tot, doncs, bàsicament documentant-me a base de llegir historiadors. I el que faig és llegir bàsicament historiadors. Penso que ells ja han treballat la informació i jo m'adreço directament a les fonts treballades. Almenys en el primer llibre no vaig anar jo a les fonts directes, sinó que vaig treballar-ho a través dels llibres d'historiadors. Quan començo un nou llibre, començo d'una manera molt peculiar. Jo no tenia cap mètode, el mètode te'l fas tu. Jo obro una caixa física de cartró i començo, a mesura que vaig llegint, a prendre notes, a prendre anotacions i cap a la caixa. Llegeixo un altre llibre, en trec alguna cosa que m'interessa i cap a la caixa. I quan la caixa ja té un gruix considerable, que vol dir que has llegit força, que portes molt temps llegint, penses, ara la caixa ha crescut i tu ja tens un pòsit suficient com per poder parlar del tema. I llavors ja sé que ja em poso a l'ordinador i per feina. I vaig compaginant, llavors continuo llegint, però ja vaig fent la història. Ja vaig fer el teu trencaclosques, no? Sí, el meu trencadís, sí. Què ens pots dir de la teva experiència a la Fira de Frankfurt? Perquè això ha estat tot una fita molt important aquest any passat. Bé, jo físicament no vaig anar a la Fira de Frankfurt, va anar el meu llibre, però per mi va ser tot un orgull, la primera novel·la que pogués anar a la Fira de Frankfurt. Va ser un reconeixement molt important i a més el fet que tingui una projecció, el fet que saps que serà un aparador, que el podrà arribar a molts editors, que es podrà donar-li visió. De moment simplement ha estat això, un aparador, però les coses es couen a foc lent. Jo penso que aquest és el secret de les coses. Serà traduïda? De moment hi ha possibilitats, però no hi ha res, és cert. A veure, ser i viure a Sant Pere de Vilamajor, evidentment, ha estat clau. Però quines han estat les confidències de la Peronella que t'han fet posar-se a la seva pell? Bé, jo al moment que vaig decidir-me per aquest llibre, per mi va estar clau. Vilamajor, pels que no els coneixeu, doncs és un petit poble que hi ha al Vallès Oriental, que avui en dia són 2 municipis, i en aquell moment, al segle XII, no existien els municipis. L'agrupament administratiu era per batllies, no? I hi ha una documentació molt vàlida de la batllia de Vilamajor, o sigui, hi ha molta història que s'ha guardat i que això també donava moltes possibilitats de treball i de recerca, no? Per sort, aquesta documentació ha estat molt treballada a fons pel medievalista el Thomas Beeson
i posteriorment per la Mercè Ventín. Ells, doncs, dins de que van estudiar, el Bison va fer un estudi a fons dels comptes fiscals entre el 1151 i el 1204, dins d'aquests comptes fiscals de Vilamajor hi ha un document que són les estades a Vilamajor. Les estades a Vilamajor comprenen des del juny del 1156 fins a l'abril del 1157. I durant aquests mesos de les estades a Palau, doncs, està molt detallat per setmanes el que consumien, qui visitava el Palau. Un diari de bord. Sí, i llavors allò era un... Jo l'he esmicolat, aquell document. L'he aprofitat molt, l'he anat disseccionant, investigant qui era aquella gent, i una mica, doncs, el meu punt de partida va ser aquí, i la part de la Peronella, doncs, que jo m'he agafat, és la part de posar-me una mica en la pell de que doncs, va ser la mare del primer comte de la corona catalano-aragonesa, que la van prometre tan sols en un any, i amb un home doncs, que en tenia 23 més que ella. Quan es va casar amb 14 i ell ja en tenia doncs, quasi 40, perquè ens fem la idea. Doncs tot això, jo una mica quan he fet el tractament dels personatges, he intentat que independentment que el moment històric del 12 a ara ha canviat molt, el tractament de les persones, que a mi és una de les coses que més m'ha interessat, les persones continuen sent persones, ara i en aquell moment. L'odi, l'amor, la passió... Les emocions bàsiques, la mort, jo penso que són universals, condicionades per la cultura del moment, està clar, però són universals. Llavors una mica jo he intentat posar-me a la pell d'una persona que la casin sense estar enamorat, evidentment, perquè això no era el tema d'aquella època, i per interessos purament territorials, perquè així Ramon Berenguer esdevenia l'administrador, diguéssim, no va ser mai reconegut com a rei, ell. Ramir no va deixar mai de ser rei, el pare de Peronella, però ell va ser príncep regent, o sigui, era el qui manava sobre Aragó i sobre el Principat, però feia aquestes funcions. I per dir-ho d'alguna manera, Peronella va ser una mera persona, com les d'aquella època, que simplement aportava la descendència, simplement aportava tenir un fill perquè pogués continuar... Era mercaderia d'intercanvi. Sí, doncs tampoc costa gaire posar-se a la pell d'una persona que se sent només un pur tràmit, no? Perquè els que no coneixeu ben bé la història en detall, direm que Ramir, bisbe de Roda de Barbàstera i germà d'Alfons el Bataller, va morir sense fills, o sigui, el Bataller. Deixa la seu episcopal per fer-se càrrec del regne d'Aragó. L'any 1135 es casà amb Agnès de Poitiers, vídua del vescomte de Thouars. D'aquest matrimoni neix Peronella. Poc després del naixement, l'agost del 1137, Ramir promet la seva filla amb Ramon Berenguer IV, comte de Barcelona, que té 24 anys d'edat, Peronella només en té un. En l'acte d'Esponsalles, els dos homes pacten que el rei aragonès donarà al seu futur gendre tot el seu regne encara que Peronella morís. I a canvi d'aquesta donació, Ramir II tindria el domini sobre les terres del comte de Barcelona. Peronella, efectivament, faria de transmissora d'un regne, però no tindria poder. Ramon Berenguer respecta sempre el seu sogre i la seva muller i els titula prínceps Aragònum, però mai rei d'Aragó. El rei aragonès es retira poc temps després al monestir de Sant Pere el Viejo d'Aosca i la mare retorna a Thouars, a prop de Tours, on viuen els fills del primer matrimoni. El 1150, Ramon Berenguer IV i Peronella es casen a Lleida, que és acabada de conquerir. Ell té 37 i ella 14. Del matrimoni sobreviuen 3 fills i 2 filles. I abans de néixer Ramon, el primer fill, la reina d'Aragó fa testament preveient la seva possible mort. Deixa tots els seus béns en aquest fill, que quedava, però sota la tutela del marit, que havia d'esperar la mort d'aquest per ser proclamat rei d'Aragó. Després venen Sanç, Dolça, casada amb Sanç I de Portugal, una altra mercaderia,
i Pere I Leonor que van morir molt joves. Bé, un cop tenim situada la història oficial, diríem, què compartim les dones d'avui en dia amb Peronella? Doncs l'essència, jo penso, l'essència de les coses és el que compartim les dones d'avui amb les dones del passat. Hi ha moments doncs, en la novel·la que explica, per exemple, un part d'una de les dones, o explica doncs, com alleten els seus fills, com donen el pit. Doncs, no hem d'oblidar que en la novel·la surt, per exemple, la Loreto, que està documentada en aquestes estades com a dida d'Alfons I, no? El fill de Peronella. El fet d'alletar un fill, de criar-lo, el fet de parir, el fet de que se't mori un fill, el fet que són grans temes que independentment que siguis el 12 o siguis el 20, jo crec que no es poden viure de manera molt diferent. La resignació que tu hi trobis o el consol vindrà marcat per la cultura, està clar, però l'essència d'estar enamorat o de sentir passió per algú, no? Com el trobador i la història d'amor del trobador amb la Peronella, penso que això ha estat igual des que el món és món. Llegirem un breu fragment que surt a la sinopsis, que ens diu que en el fons del seu cor, a part de ràbia, dolor, pena i solitud, hi havia por, una por colpidora, que no la deixava a penes ni pensar, por de fer-se una dona, por de ser ella mateixa i no dependre de ningú, por de créixer en tots els sentits. Seria realment capaç de fer tot el que pensava que havia de fer? Tenia por de tenir por. Això, totes les dones que estem aquí, és una cosa que hem viscut, vivim i en viurem moltes vegades. Com podem fer entre nosaltres per poder portar millor això que no podrem evitar? Bé, per una part fent-nos costat, no? Fent teixir i fent-nos costat unes a les altres, està clar. Però jo penso que aquesta sensació, com dius tu, aquest fragment que has llegit és estret en el moment. Peronella va estar uns anys o un temps sota la custòdia, per dir d'alguna manera, de Berenguera, la germana de Ramon Berenguer IV. Amb interès, està clar, perquè ella era la dona del rei de Castella i pensaven doncs, que així l'acostaven cap a casa i tindrien alguns números de que es casés amb el seu fill. Finalment no va estar així, però clar, a ella se li presenta, doncs, pràcticament no ha tingut tracte amb el pare perquè es va tornar a retirar en un monestir, pràcticament no ha tingut tracte amb la mare perquè va marxar altra vegada cap a terres occitanes i la dona que més o menys li ha fet de mare tampoc ja no la té perquè es va morir quan ella era molt joveneta. Llavors se li presenta tot un panorama de gent desconeguda davant on esperen que d'ella faci un paper determinat de persona del comte de Barcelona, d'esposa del comte de Barcelona i de mare doncs, del futur rei de la corona d'Aragó. I clar, és una responsabilitat molt gran, encara que en definitiva ella només era una transmissora. I penso que aquesta sensació de por amb una persona tan joveneta és com molt comprensible. Joveneta i no tan joveneta, la seva maduresa evidentment no té res a veure amb els 14 anys d'avui en dia. No, això també va ser una cosa que vam comentar en un club de lectura. 14 anys i la manera que tu la planteges és com una persona molt madura. Dic, home, és que heu de pensar que 14 anys d'ara aquí, que nosaltres els tenim tots com una mica entre cotonets, doncs aquí un es pot permetre el luxe de ser adolescent i de tenir una adolescència. Però en aquell moment això no existia, la gent no hi havia adolescents, o sigui, era un pas a l'edat adulta i la gent en 14 anys ja tenia un paper d'adult. Ja està clar doncs, que a 14 anys ja se'ls considerava doncs, que es podien casar, és perquè se'ls considerava que ja entraven a l'edat adulta de ple. Per exemple, surt també en la novel·la el nebot de Ramon Berenguer IV, el comte de Provença, el fill, que el seu germà de Ramon Berenguer doncs, va morir i Ramon Berenguer IV el va tenir sota la seva tutoria. Doncs també ell està esperant aquesta majoria d'edat per fer-se càrrec d'un comtat, o sigui, realment es creixia molt ràpid, comparable doncs, amb altres
pobles d'aquest moment que viuen una realitat diferent de la nostra. Per no dir, a més, aquells baixos índexs de supervivència, no tan sols per salut natural i formes de vida, sinó perquè sempre estaves en risc de que algú acabés fent-te una mala passada, no? Sí. Creus que hi ha quelcom que hi hauríem de rescabalar del seu esperit? Bé, l'esperit una mica de la Peronella del llibre li he donat jo, perquè això està clar. Vull dir, ni la Peronella sóc jo, ni la Loreto sóc jo, perquè penso que quan escrius alguna cosa estàs una mica en tots ells i del tot en cap, no? Tu et pots informar durant temps, com us he dit, d'anar llegint i documentant-te i després intentar fer aquesta sintonia entre la realitat i la ficció perquè no grinyoli i intentar que hi hagi una bona base històrica i que el que portes tu de fantasia o de ficció casi bé, però la part, diguéssim, de sentiments i d'esperit te l'has de fer tu una mica, perquè això no... Pots trobar encara dels que són els personatges masculins, n'hi ha part escrita de si eren molt valents, de que si no... Queda, sempre aquella part fosca. Sí, però hi ha una part que te l'has de fer tu imaginant el que has trobat, pensar, bé, si es comportava d'aquesta manera, si feia tot això, quina mena de persona devia ser, no?